Què tal, família? No, és que, o sigui, entrem ja directe al drap perquè és que cada minut que li podem robar al programa, molt millor, perquè avui anem super carregats. Després d'un cap de setmana que ens ha deixat conseqüències importants, avui torna a la taverna del Barça. Benvinguts novament. Estem molt cabrejats amb el clàssic, amb el rendiment de Lamine Yamal, amb l'arbitratge, amb Vinícius... Carvajal. Sí. Amb el Vinícius estem cabrejats sempre. Avui a la taverna del Barça ens visita Cristina Cubero, una de les veus més reconegudes del periodisme esportiu, amb una llarga trajectòria al Mundo Deportivo, on ha estat directora adjunta i una de les principals analistes de l'actualitat blaugrana. I una gran ambaixadora a la caverna. Cubero és una periodista amb caràcter, experiència i una mirada molt afinada sobre tot el que envolta el Futbol Club Barcelona. Al llarg dels anys ha seguit de prop totes les etapes del club, des de l'era Guardiola fins a l'actual Hansi Flick, i és coneguda per parlar clar tant dels èxits com dels moments difícils. A més, és col·laboradora habitual en tertúlies de televisió i ràdio, on sempre aporta anàlisi, context i una visió crítica del que passa dins i fora del camp, i que m'encanta. O sigui, avui es mereix la nostra guest star, la primera de les salutacions. Cristina, què tal, com estàs? Uau, m'has tret molts anys, perquè vaig començar amb Cruyff. Imagina't, Cruyff com a entrenador. Ara com a jugador seria pitjor. Em sento tan joveneta, No. gràcies, veí. M'he portat... De res, veïna. M'he portat molt bé perquè... Home, és que, Cristina, si és que sempre estàs igual. Sempre, Sí, clar, sí. Mira que fa anys que et veig i sempre estàs igual. És veritat. La Cubero sempre Això està igual. és l'alegria i el remo. Saps que jo remo, soc remera, no remera. Remo al Masnou i mira, el del remo té molt a veure amb el Barça. Mira, jo tinc una amiga que rema des de Sant Vicenç de Montalt. Podíem fer un dia que us trobeu, no? Sí. Però en rem, elles van, són diverses noies, que em sembla que són 12. Llaüt, no, som 8 i la timonel. Però són antics, eh? Sí, és un llaüt. Ah, tu també? Tu també vas amb el llaüt? Jo també, competeixo amb el llaüt. Boníssim. Només dones. M'encanta. Avui tens molt per donar, no? Sí, molt per donar. Avui donarem estopa perquè parlarem de... Avui remarem. Parlarem del clàssic i sobretot també parlarem de coses... A veure, Lamine Yamal, que compra la casa de Piqué i Shakira. La Nicki Nicole, que diu que vol ser mare. Que la cosa s'està animant per moments. Mare meva. Parlarem del partit, del postpartit, de la bronca que va haver-hi, de les declaracions que Lamine Yamal va fer dient que el Madrid robava, de que Ibai Llanos ja ha dit que ell se sent una mica culpable de tot el que ha passat. En qualsevol cas, avui tenim taverna interessant. Deixeu-me que saludi a la gent que forma part d'aquesta taula, a la Cora Alavedra. Què tal, Cora, com estem? Hola, doncs a veure, després d'aquest partit, no ho sé, jo... Què? Esperant que tornin els jugadors lesionats, per favor, ja, i que hi hagi un canvi de xip. Que tornin... No, pensava que deies que tornin de Madrid tots lesionats. No. Per cert, avui quina penya tindrem? Quina penya tindrem? Doncs tindrem una penya de Bogotà. Molt bé. Colòmbia, molt bé. Avui ens anem fins a Colòmbia. Oriol Clavell, què tal? Bon dia, bona hora. Doncs imagina't dilluns i a 5 punts del Madrid, doncs molt contents tampoc estem. Però també et diré una cosa, que és el pitjor Barça amb el millor Madrid, i només ens n'han guanyat d'un, i a més ens han fotut el partit, perquè el penal del Carvajal era claríssim, i aquí ningú en parla, jo no sé per què, però ningú en parla. Ara en parlarem. Òscar Pérez Dols... Jo com l'Oriol, Què? Tocat, però no enfonsat. A vegades es perd, d'altres se n'aprèn. Hem pres matrícules. Si estem finets, guanyem aquesta lliga, si ens deixa l'arbitratge. Molt bé. No, està bé que hi hagi aquesta actitud positiva davant del que vam veure. Ahir el Barça va tenir moments, El Barça va tenir moments que va jugar. Estem d'acord, Cristina, o no? Sí. Jo estic d'acord que el del Carvajal amb Araujo és el penalti del segle. Però era totalment impossible que al minut 92... Ditessin al Bernabéu, també. Però a veure, que ningú parla, per què? Perquè estem habituats a que això passi. Exacte, I com és impossible que et xiulin aquest penalti, ho hem donat com, bueno, però va, no passa res. No, sí passa. Què vols dir? Era penalti de llibre. Claríssim. Una empenta dins l'àrea. Però una empenta a Araujo. Que m'empentin a mi, però Araujo, per moure Araujo, i l'envia a la tercera graderia. O sigui, era un penal brutal. La pilota ni la mira. I amb aquest penal era un 2-2, O sigui que
tranquil·litat. Bueno, d'entrada, creus que... Anem a fer anàlisi. Hi ha qui diu que no es pot parlar dels arbitratges, vull dir, això ens ho passem una mica, parlar del triomf. Al final, els arbitratges és que si no podem parlar dels arbitratges... decideixen el curs dels partits. Creus que va ser un pèssim arbitratge, el d'ahir? No, jo no crec que fos un pèssim arbitratge. Crec que el VAR va estar bé. El VAR bé, Sotogrado fatal, eh? No m'ha encertat ni una. Però Sotogrado la caga, amb perdó, amb el penalti d'Araujo. O sigui, per mi aquesta és la gran errada. Però pensa que xiula el primer penal, que no era... dona un gol que era fora de joc. Després, el gol, que el dona però no el dona. És a dir, es va equivocar amb totes les accions. Escolta, però tenim el VAR. García Villanueva sí que el va encertar. Iglesias Villanueva. Vale, en conjunt, fins aquell moment, fins al moment de el VAR molt bé. Fins al moment aquest, tot bé, però és que el VAR tampoc entra. Aquí. El VAR no entra a la jugada fonamental, minut 92. Aquí es va equivocar. Aquest és el discurs, perfecte. Això ho tenim, crec que tots estem d'acord, però és veritat que hem de ser més crítics també amb el Barça. No estem fins. Perquè si no... Està clar. El primer de tot, a mi veure el Hansi Flick a un palquito ja em donava una mica el to de que Hansi Flick no el vull latino, el vull alemany. O sigui, que torni, que ha de treure el làtigo i que torni a ser el Hansi Flick de l'any passat. Però clar, ara ens fa molta gràcia que faci botifarres, el Hansi Flick. No, el Hansi Flick no ha de fer botifarres. Ha de ser l'entrenador que volíem l'any passat, que teníem l'any passat, disciplina a l'equip. Disciplina. Però potser l'equip no està tan disciplinat per dins i passen coses dins del vestidor que Hansi Flick l'han desequilibrat una miqueta. No, pues que es queixi, pues que ho digui. Aquí ve el problema. Jo també ho sé. Vale, pues el club ha d'aguantar el Hansi Flick. I el Hansi Flick que faci el que va fer l'any passat. Zero botifarres, zero latinidades, per això ja estem nosaltres, i que es concentri en controlar el que ara es descontrola. Quan el Flick va advertir a tot el seu equip, els hi va dir que hi ha problemes d'ego, se li van fotre a sobre. Però qui? Doncs el vestidor. Bueno, el vestidor qui són? Qui és el vestidor? Si és que al vestidor no hi ha capitans al vestidor. O sigui, és molt fàcil de controlar el vestidor amb Madura. Amb Madura, has de controlar el Lamine Yamal, que ara parlarem. El pal de paller. Vale? I la resta és molt més fàcil de controlar. Però el Lamine Yamal, obvi que algú li ha de dir que la setmana del Clàssico no pot anar a fer el tonto a la Kings League a dir les coses no són declaracions, són tertúlies de... És que potser... El van engatussar. Cristina, tu creus que allò de que és jove ja vale? Ja vale, o sigui, és jove, però vull dir, és un tio que té una responsabilitat que... Té 18 anys, tenim 18 anys. És igual, però escolta'm, que no ens podem escudar tot el dia amb el que té 18 anys. Però és que té 18 anys. No té. Nosaltres amb 18 anys érem persones madures, centrades, que no la vam cagar mai. No, jo no estic dient això. Però tu no eres un tio que cobrava 20 quilos a l'any i que representaves a un club amb milions... Amb més raó perquè la cagui. Amb milions de seguidors darrere. Amb més raó perquè la cagui. Necessita algú que li digui allà a la Kings League només parlis de la Kings League. Res del Barça perquè volen engatussar i et volen enganyar i treure profit de tu. La pregunta no és aquesta, la pregunta, ha d'estar Lamine Yamal a la Kings League la setmana del Clàssic? Doncs per què no? Què passa? Si no estarà a casa jugant a la Play, quin mal hi ha que hi hagi a la Kings League? No passa absolutament res. No ho sé, igual m'equivoco. Jo estic d'acord amb tu si no tens una pubalgia, vale? Si la setmana abans no t'has anat a Croàcia amb un helicòpter, que està molt bé, vida privada, perfecte, però tens una pubalgia. O sigui, no estàs bé. Ho va demostrar al camp, que el Lamine, que és el millor jugador del món, no va ser desequilibrant perquè no està bé. Llavors, si no estàs bé, parla al camp. I després ja podràs parlar a la Kings League. Però primer parla al camp. Perquè si no, què et passa? Que l'Mbappé, que és molt llest, no? Va dir, no, és que s'ha de deixar la vida privada del Lamine i que faci el que vulgui. Clar, que Lamine faci el que vulgui i tu ara ser el millor del món. Vale? Que no ho va fer. Mbappé, recordem que l'episodi que va tenir a Suècia, que s'ha amagat també, però Mbappé té una vida també privada que Déu-n'hi-do. Però ara li està aconsejant a l'altre que faci el que vulgui. I el Lamine, que és innocent, jove, innocent i amb molta... Chulito, o sigui... Sí, echado pa'lante. És echado pa'lante, o sigui, amb ell ningú li diu res. Ara li manca l'experiència per ser més llest que la resta. O sigui, a mi ja m'està bé que faci el que vulgui amb la seva vida privada. I a mi que vagi a la Kings League m'és igual. Però li haurien de dir que a Madrid estan així, esperant que la faci. Quan et fiquen al micro i et diuen ellos roban, però no. Nosotros aquí, tranquil·litat. Nosaltres volem guanyar el partit al camp. Que sigui més gest que la resta. Sí, però el problema no és tant el que fa fora com imposar a vegades voler jugar quan no hauria de jugar. I aquest és el pal de paller que em referia. Que ve cap aquí,
el tema. És a dir, que potser Flick hagués dit, escolta, 2 setmanes sense jugar, i el nano diu, no, jo vull jugar. I jo vull jugar. I no està per jugar, ho estem veient. No està per jugar. Ha de descansar. Ho vam explicar fa 2 setmanes aquí. Té una pulvàlgia molt greu i això triga molt a curar-se. Ahir va ser un d'aquells dies que es van alinear els astres perquè entre l'Amin Yamal, que no està en el seu millor moment... Que Ferran Torres tampoc hi era. Tampoc. Que venia una lesió, que no estem fint. I les baixes que també van influir. Quin creus? Per cert, deixeu-me obrir un parèntesi. D'aquí a poca estona anirem fins al Camp Nou. Sí. Connectarem amb el Eric Cerveto. Que és, com es deia això, amb Barça... Camp Nou Now. No, Camp Nouers, els Camp Nouers. Sí. Els Camp Nouers. Connectarem amb el Camp Nou Now, que és aquest noi que té aquest mirador, no?, des de casa seva. Aquest mirador des de casa seva, i veurem en directe, des d'aquí, a la taverna del Barça, com estan les obres del Camp Nou. No sé si hem pujat molt a la graderia i pot veure o ja no pot veure res des de casa seva. Bona pregunta, ara ho veurem. Sortirem de dubtes. Segons tu, Cristina, quin ha estat el principal problema de la derrota del Barça en aquest primer clàssic? A veure, hi ha molts. Les absències, sobretot de Rafinha, és fonamental. És el jugador que desatasca i que desatasca tot el joc del Barça. Després de l'elecció del Hansi Flick de deixar a l'Araujo per ser un Tarin Alexanko, és que per mi l'Araujo és el millor defensa que té el Barça i no entenc què està passant amb l'Araujo. No ho entenc. No estic d'acord, Bueno, per això podem discutir. Per mi l'Araujo és el millor que té el Barça i segurament al club hi ha més gent que pensa com jo i al vestidor també, perquè a part té una cosa que li manca al Barça, que és personalitat. L'Araujo té personalitat. Jo ara, després de que s'ha marxat a l'Iñigo Martínez, no hi ha ningú que sopli a ningú i que digui, escolteu, no, una mica d'ordre. No hi ha ningú. I l'Araujo, dintre del vestidor, és una persona molt, molt de pes. Bueno, el deixes per fer de davanter centre, bueno... On el deixes posar? Però de central o lateral? Perquè Koundé, Déu-n'hi-do, Jo de central. De central. Sí. Perquè el Koundé està... Bueno, no sé si està a baixa forma, està ausent. No passa res, ja està bé recuperar-lo per més endavant, que és un jugador que et dona també alegria i et dona l'altre. Però jo, per mi, la baixa bueno, la baixa no és baixa, sinó que l'elecció de Hansi Flick va ser desafortunada. Per tant, la gestió de Hansi Flick en aquest partit, la gestió tàctica, no la compres, Jo crec que Hansi Flick de la primera temporada va fer el que volia, el que tenia al seu cap, i ara ha de fer també, no només el que té al cap, sinó que pensar en el que pensen els altres, perquè ara és molt fàcil destruir el joc del Barça. I si tots els jugadors no estan fins, si tu no tens un Lamine que et desequilibra, si no tens un Rafinha que fa el que vol, si no tens un Ferran més inspirat, llavors ets molt previsible. O sigui, és molt fàcil. El que ha fet el PSG o el Sevilla ho faran tots. I després també, què passa? Que com has de córrer més que la pilota, físicament no arribes. Perquè veu veure la cara del Pedri? Desesperat, pobre. El Pedri està desesperat i físicament enfonsat a la misèria. Diumenge no juga. A veure, ojo que dels últims 5 partits el Barça n'ha perdut 3, Vull dir... De totes maneres, tenim 7 baixes que són molt importants, les baixes del Barça. És igual, no ens podem excusar això, perquè les baixes... Però és que no teníem banqueta. Ahir quan vas voler dir, va, anem a buscar alternatives a la banqueta, no en tens. Bé, l'Araujo, que... I Verdagí. Bueno, però clar, però Verdagí... Escolta'm... El mestre Verdagí. Clar, no pot ser l'alternativa per anar a guanyar en un Bernabéu. No tenim punys a la banqueta. Llavors, clar, físicament ja no estan com estaven. Cristina, què és el que més et preocupa de la incapacitat del Barça? Mira, jo crec que això es pot donar la volta perquè crec de veritat que el Madrid no està millor. I al final el rival és el Madrid. ¿Vale? I amb els lius que tenen amb el Vinícius, o sigui que... Va acabar demanant l'hora al Madrid. Clar, el rival, que és el Madrid, no està millor. I a part, aquesta temporada, que és una temporada que el Xavi Alonso encara no pot posar el seu segell, que jo crec que ho farà... Però té segell, vols dir? El Xavi Alonso jo el conec molt, hem crescut molt junts, el conec molt, és un tio hiperintel·ligent i que té un coco brutal. Sí? No el veus molt amaurinyat? D'aquests que... És un perfil Mourinho. És un perfil... Però bueno, és que el Madrid al Mourinho els hi va funcionar, Sí. O sigui, no oblidem que al final va destruir el millor Barça de la història, No seria ni el primer ni l'últim que hi ha la rumorologia de que serà un bluff aquest entrenador. Bueno, jo tinc informacions totalment diferents, no? Sí. Tu creus que la gestió del vestidor, per exemple, amb en Vinícius, l'està portant correctament? Totalment correcte, perquè doncs ahir Vinícius va dir, me voy de l'equipo, me voy. És que és el que vol el Xavi Alonso.
Que marxi. O sigui, a veure, el Vinícius és un futbolista que a l'estructura mental, tàctica del Xavi Alonso resta. Llavors, està claríssim. O sigui, el Mourinho el veuries amb el Vinícius? No. O sigui, és un perfil de futbolista que necessites un altre tipus d'entrenador. Un Ancelotti, un que li doni mimos i que deixi que brilli. És que no el suporten en el vestidor. I que mimi el seu ego. Però és que el Xavi Alonso... És que no es parlen. Ràpidament mira el que ha fet. A veure, Mbappé, tu ets el meu líder. Sí, que això de que el Vinícius... No, el Vinícius jo et canvio. I et canvio perquè em dóna la gana. Perquè crec que és el millor pel Real Madrid. I el canvia i monta el show que monta el Vinícius, perquè és el jugador més insuportable de la història del futbol. Sí, però estava fent un bon partit, No, però vull dir que això d'arribar i imposar l'autoritat i estar convocat per mèrits, això ho va fer Guardiola quan va arribar al Barça, també, eh? No, va carregar el Deco, Ronaldinho i Deco, que va aguantar un any. Deco i a l'Eto'o se'l volia carregar I se'l va carregar l'any següent sense dir-li res a la cara. Sí, i eren les grans estrelles, eh? Preparem sintonia amb el rotllo, home, que ara sí que... No, home, ara anem a fotre la llenya. I és que després del clàssic, el que més ha destacat no ha estat només el resultat, sinó la bronca que es va generar al final del partit. Vinícius, Carvajal i Courtois van buscar Lamine Yamal i només la intervenció dels companys i del personal del club va evitar que la situació empitjorés. Anem a analitzar aquesta tensió amb els avui presents, perquè la bronca que va ser bastant monumental, n'hi van haver-hi dues. Primer amb l'expulsió de Pedri i la segona al final, que van anar a buscar de forma deliberada a Lamine Yamal. Tu ho has dit. Primer, Lamine Yamal pot fer aquestes declaracions també amb un context i amb un entorn que, bueno, sí, potser sí que es va equivocar, però no va ser allò en fred i explicar, va ser... Si ho treus de context, pots fer tot grans titulars, però si ho contextualitzes no n'hi ha ni per fer un gran titular. I aquest és el problema, que aquí s'amplifica tot. Perquè, escolta'm, estem parlant d'en Lamine Yamal des del minut 0 i sobretot des de Madrid. I, escolta'm, i de l'Asensio? I del seu cas en la justícia? Per què no se'n parla? Imagineu-vos que això ho hagués fet en Lamine. Cada dia estaria portada, eh? I fent seguiment, i parlant amb els pares, amb els familiars, amb les nenes, amb els advocats, anarien a veure a l'escola. Escolta'm, a l'Asensio no se n'ha parlat gens. Al contrari, s'han embutxacat. O no sé què és el que ha passat, que han retirat algunes denúncies. En qualsevol cas, s'ha de saber perdre i s'ha de saber guanyar. En qualsevol cas, el Real Madrid guanya el partit... Re de senyorio. I després se'n van a buscar Vinícius. Vull dir, no sé fins a quin punt això té guarda algun sentit. Bueno, perquè Vinícius van a buscar Lamine Yamal. Lamine Yamal va dir alguna cosa als jugadors perquè ells el anessin a buscar? No, a veure, primer de tot que Lamine no van ser declaracions, va ser un comentari per sortir endavant, una sortida endavant. De partida de PlayStation. Amb un col·lega. De partida de PlayStation. L'únic és que ell ha de ser... O sigui, d'això segurament aprendrà i no ho farà mai més. Espero, desitjo i no estic segura. Però bueno, penso que això va ser com una conversa d'amics i que, bueno, està mal fet, però no són unes declaracions a la portada del Mundo Deportivo. No, no és això. Però Carvajal, que és el capità del Madrid... Veterano. Que és el jugador que més sap de tots aquests, que va buscar. Va buscar la foto, vale? La foto de cara a un estadi, Santiago Bernabéu, que es va extramotivar amb aquestes declaracions de Lamine Yamal. Vale? Perquè al final no oblideu que Lamine Yamal és no només el jugador més important del Barça, el de la selecció espanyola. O sigui, dona molta ràbia que sigui sempre el Barça el que té els bons jugadors també de la selecció espanyola. I el Bernabéu estava mega ultra motivat. I què li va regalar el Carvajal al final? La darrera foto, dic, tu, niñato, calladito, que aquí mando jo. O sigui, que aquesta imatge és d'una potència, perquè no oblidem tampoc que el Madrid venia de perdre el derbi amb l'Atlético de Madrid per 5 gols. O sigui, guanyes el Barça, i a part, dius al niñato aquest del Barça, li dius calladito, bueno, i és que és un partit rodó per ells. Carvajal podria llamar, òbviament, trucar a Lamine. Escolta, tio, o sigui, no pots fer aquestes declaracions, estiguis calladet, que després venim amb la selecció espanyola... És que d'aquí 3 setmanes s'hi trobaran a la selecció, si va Lamine. Podria fer-ho, però és que ha regalat un impacte brutal a l'afició del Real Madrid. Cristina, ho pagaran car. Bueno, però ells han fet el que el Carvajal ha fet de capità del Madrid. Ara el que ha de fer el Lamine és de crac del Barça. I deixar tot el món extra que rodeja el món del futbol i concentrar-se en el business del futbol, que és jugar a futbol. Creieu que
aquesta reacció per part dels jugadors del Real Madrid, que ella s'hagi vist involucrat a dins de tot aquest afer, farà que a partir d'ara s'ho pensi dues vegades també la Lamine Yamal? No ho tinc clar. Jo crec primer que s'ha sobredimensionat. A veure, jo sé, sabent que la Lamine Yamal el posa catxondo cada vegada que passen coses d'aquestes, quan el critiquen, ja diuen que abans de sortir al terreny de joc, a vegades envien crítiques que fan contra ell. La foto que va publicar a Instagram, tota la grada del Bernabéu insultant-li, fent-li la peineta, i ell, difuminat, no? Sí. És la foto que va publicar hores abans del derbi, que era, bueno, el clàssico, no? Volguem dir... Què vols dir, que no s'ho pensarà dues vegades a la propera, no? Bueno, és que li va dir a Carvajal te espero dentro, que potser tampoc cal. No cal ser un Bogal de Navajero de d'aquí 3 setmanes, si troben a la selecció, si va Lamine i no esgrimeix una baixa... Espero que no hi vagi. Jo també, espero que no hi vagi, perquè diu... Pot dir, al Mortadelo li pot dir, si va no vull jo. I ahir van a l'Olmo, que jo no sé si és que no té garantit la presència en el Mundial, però en Lamine crec que sí que la té garantida. Per tant, no cal que hi vagi, que demani descans, que és el que necessita. Bé, ja em va bé la sintonia amb el rotllo, perquè seguint amb tot plegat, el Clàssic també va deixar molt més que un resultat esportiu, també una nova polèmica al vestidor del Real Madrid. Vinícius Júnior va esclatar d'ira quan Xabi Alonso el va substituir, cridant frases ofensives i marxant directament al vestidor abans de tornar amb cara de pocs amics. Aquesta reacció, sumada a altres episodis similars, posa de manifest la tensió creixent entre el tècnic i el jugador brasiler, que veu amb frustració que sempre és ell qui surt abans del camp mentre Mbappé sol quedar-s'hi fins al final. Això sí, s'hi pot afegir més coses, com ara que la seva renovació està aturada i el seu futur sembla més incert que mai. Paraules, les frases, Frases va ser, primer quan li van dir que havia de sortir, mister, que mirava de forma incrèdul cap a Xabi Alonso, i caminant cap al lateral, molt enfadat, va dir vai tomar no cul. Ho hem entès. Sí. Engegar-lo a dida. Engegar-lo a dida, per parlar una mica més. Que és una expressió en portuguès, però jo no crec que és més... És com una expressió pròpia, no el va engegar amb ell a prendre pel sac, perquè ens entenguem. Llavors què és? Sinó, jo crec que va ser ell que ho va dir a prendre pel sac, ho va dir, però no li va dir directament a Xabi Alonso. Vaja, això és una autoclonoscòpia. I després l'altre que va deixar anar va dir sempre yo me voy del equipo, me voy, mejor me voy. Aquestes són les paraules textuals que és un nen mimat, consentit. Sí, va fer una pataleta. Aquest es menja els torrons, però no acaba, però la temporada que ve no està al Madrid. Jo crec que... Sí, surt bé Xabi Alonso. Jo crec que si poguessin, si arribés una oferta d'Aràbia... El gener ja se'l vendria, no? Sí. Perquè, a part, ell pot rebre una oferta d'Aràbia. I tant és... I com és el Vinícius, que realment els diners li importen molt, jo crec que seria el millor per al Madrid. Tant de bo es quedi, perquè si es queda és una bomba al vestidor, no? Però el Xavi Alonso té claríssim que no és el perfil de jugador que amb ell li va per res, perquè li resta contínuament. Bé, però és que no només amb ell, també al Madrid, perquè les seves declaracions... És el Xavi Alonso i ara ja és la resta de l'afició. Home, aquest jugador va dir que a tot Espanya érem racistes. Sí. I ho ha repetit molts cops. O sigui, si hi ha un I n'ha fet bandera, d'això. Hi ha un club que representa com l'espanyolitat, és el Real Madrid. O sigui, està dient que tot fet calodina tot a el totes les país... cases. Sí, és un provocador nat. És un provocador, però un provocador. Provoca la grada, provoca els companys, provoca a tothom, perquè és un maleducat. I és així. I a mi em sorprèn l'Mbappé, quina intel·ligència que demostra tenir, perquè quan s'abracen el gol sempre li fa carantonyes, li fa mimos, li guinya l'ull al punyetero... No? Deixeu-me que vagi un moment fins a les instal·lacions del Camp Nou, a l'Spotify Camp Nou, o el que queda o el que s'està fent, no el que queda. Sí, exacte. El que queda del Camp Nou i el que queda del Camp Nou, no tenim ni idea de com està tot plegat, però sí que hi ha algú que ho veu tot, és l'Eric Serbató, amb una vista privilegiada al Camp Nou, s'ha convertit en el veritable cap d'obra de la remodelació de l'estadi des del seu menjador, amb més de 100.000 seguidors a les principals plataformes digitals i unes càmeres que no descansen. Avui ens torna a explicar com va l'aventura arquitectònica del Barça. Eric, bon dia, com estàs? Molt bon dia, què passa, Cameuers? Bon dia i bona hora. Escolta'm, ara ja feia mesos que no parlàvem, Sí que feia, la veritat és que sí. Jo crec que més que mesos hauríem de comptabilitzar el temps que fa que no ens veiem abans de les obres. No, amb número de seients. Ara feia 12.000 que no ens veiem, no? M'entens o no? Anar sumant el que va pujar. Fase A, el que va pujant tot plegat. On vas veure el partit ahir?
Doncs a casa. Ara aprofito que puc veure els partits encara des de casa amb tranquil·litat. Molt bé, molt bé, molt bé. Que no hi ha molt sarau, i molt bé. Molt bé. A veure, s'està treballant els caps de setmana o no? Parat, això, no? Bueno, cap de setmana, ahir a diumenge es veia també algunes feines que s'estan fent, sobretot a punts que han d'anar acabant el més d'hora possible per poder tornar a l'estadi i tenir totes les parts d'accessos acabats. Allà sí que treballen fins i tot els diumenges. Molt bé, suposo que ara els caps de setmana poden aprofitar per fer les feines de pintar, que no fa soroll, no? Perquè, clar, el problema és que feien soroll, no? Sí, no, però per col·locar els panells, ara, per exemple, tot el muntatge de panells per anar acabant al pàrquing, que és el que tenim més pressa per acabar, doncs aquesta zona encara la podien treballar durant el cap de setmana. A veure, podem veure ara les obres com estan? Què va, just m'heu agafat a la feina, avui estic a l'oficina. No! Home! En sèrio? Ara, si poseu al canal de YouTube o de Twitch, ho veieu en directe, ho teniu en directe totalment. Encara tens visió de la gespa? Encara la veig, però perquè l'estructura no està totalment acabada, falta per col·locar la tercera grada i a través de les càmeres encara es veu una mica de verd, però ja quasi res. Hi ha els forats, no? Millor Sí, que no es vegi, algun foradet, però Ja ja han pintat poca les cosa. línies, del camp, del terreny de joc. En sèrio? Sí, han pintat les Sí. línies. Comença a fer pinta ja d'estadi, això? Sí, no, ara mateix s'hi podria jugar perfectament a dins. El que passa és que falta poder entrar pels camins adequats. Molt bé. A l'Ajuntament els truques tu o els truquem nosaltres? Com ho fem, això? Els truquem els dos. Jo crec que hauríem de fer força conjunta per aconseguir tornar el més aviat possible, perquè si no... Es nota que en aquesta fase s'està avançant més ràpid? Ui. Ep, i fots. Sí, ostres. A veure, han posat unes pistonades. La cosa és que és una obra monolítica i té els seus temps i ja veurem, a veure quan podrem tornar. Molt bé, perfecte. Perquè tu vius davant de lateral, no? De el que seria lateral. Jo estic al gol Mira, sud tenim el directe. lateral. Gol sud amb lateral. Exacte. Que aquesta seria a la zona que han d'acabar perquè hi puguin entrar 45.000 Perdona, persones. això és les càmeres de l'Eric, no? Sí, sí. Això és en directe Exacte. ara mateix? Això és en directe ara mateix, està a l'hora a baix a l'esquerra. No veig ni el Sí, tato, sí. No veig ni el tato. Aquí estan les dues càmeres zoom del pàrquing que ensenyen les dues àrees, les que estan més al gol sud i la més al gol nord, que és el que han de finalitzar perquè sobretot puguem tornar accedint per aquelles parts de l'estadi, vaja. Sí, les càmeres... Hi ha un total de 3 càmeres i això ho estem veient ara des de... Això que estem veient ara? Camp Nou. Des de travessera, casa això és seva, no? Travessera de les Corts. Però quina part? Gol sud. El gol sud, això. Sí, és el córner de gol sud amb lateral. Aquí és on tindré la localitat, Gol Sud. Molt bé, doncs te l'estan deixant maca, eh? Molt bonica, molt bonica. Te l'estan deixant boníssima. Fotre un bon bar. Eric, una abraçada i gràcies. A vosaltres. Vinga, que vagi molt bé. Gràcies. La pròxima. Adéu, maco, una abraçada ben forta. Adéu. A l'Eric i als seus seguidors, els Camp Nouers, que són els seguidors de l'Eric. Camp Nou Now, eh? Camp Nou Now. Vinga, estem a la taverna al Barça i... mira, avui ja et deixaré escapar després. Volia aprofitar que estaves aquí perquè el món de futbol està d'enhorabona, però els aficionats del Barça no ho estan tant. Bé, podem començar a acostumar-nos a la idea de que no tornarem a veure mai més Leo Messi jugar amb la samarreta blaugrana. No. Molt gros hauria de passar per veure Leo Messi vestit del Barça una altra vegada. No. Jo no necessito veure el Leo Messi. Ai, ara Un cop més. entrem. L'astre argentí, amb 38 anys, ha renovat amb l'Inter de Miami fins al desembre del 2028, confirmant que no penja les botes a curt termini i que el seu futur seguirà vinculat i brillant a la MLS. Amb aquesta renovació, Messi seguirà marcant gols, donant assistències i convertir-se en l'ambaixador definitiu del futbol a Miami, però què significa realment aquest moviment per Messi, pel Barça i per la Lliga Nord-Americana? Doncs d'entrada que... Que no el veurem en 3 anys. Hi havia qui tenia el brot d'esperança encara que Leo Messi podria... Jo de veritat que a mi em sorprèn que la gent encara tingués aquest brot Jo volia d'esperança, un les dents de Messi. Perquè hi havia en la porta, però si no hagués estat en la porta, probablement aquest bri d'esperança hagués pogut estar. Un les Perquè la porta no se Jo- suporten, vull dir, això és No, ja, evident. ja. Ha renovat fins al 2028. Creus que pot mantenir el... No, d'entrada, tu ja veig que ho tenies ja borrat de la teva CPU. Claríssim, perquè una cosa és jugar també a Miami
i a la Lliga Americana, i una altra cosa jugar a la Lliga del Barça. O sigui, que el ritme de partit no té res a veure, encara que Leo Messi podria jugar segurament amb 80 anys. Un moment, que ens hem quedat anclats amb la sintonia amb el rotllo. No, que Leo Messi et juga mitja hora, 20 minuts, mitja hora i et canvia un partit, et xuta una falta i te la fot a dintre. La falta que hi ha al final la xuta amb Messi. Un any fa que no marquem un gol de falta. Però hem de pensar que aquest joc ja l'ha agafat a Lamine Yamal i serà el megacrack de la propera dècada. Però jo sí que espero que Leo Messi pugui tornar a Castelldefels a viure, pugui tornar al Barça i pugui convertir-se en el que ell vulgui. M'encanta el tema del director tècnic, doncs perfecte, ambaixador, president, que sigui el que vulgui. President potser tampoc, Bueno, president d'honor, no executiu, el que ell vulgui, perquè és part de la història, igual que va ser el Johan Cruyff, igual que és Guardiola. Perdona, igual o més? Són diferents èpoques. No, jo crec que el Johan Cruyff el que va fer com a entrenador... Sí, jo el comparava com a jugador, com a entrenador. El Dream Team... No, va canviar el club. Ho va crear ell, tot el que va suposar el canvi de mentalitat i de joc, i d'impronta de joc, és el Johan Cruyff. Sí, però l'època daurada del Barça és l'època de Leo Messi. No, o sigui, jo he viscut moltes èpoques daurades amb el Barça. Jo et dic, l'any del Ronaldo Fenómeno, l'any aquell de Ronaldo Fenómeno... Amb Robson? Bueno, no amb Robson, ell. O sigui, és que va ser tan meravellós, tan impactant pel món. O sigui, és que tothom parlava d'aquell Barça. Només va ser un any, vale. Però també va ser la Ronaldinho. Quan va arribar el Ronaldinho va canviar la història. O sigui, el Barça estava enfonsat a la misèria i va venir aquest... el jugador més lleig del món... Va durar 3 temporades. Bueno, és igual, Messi va durar 12 però llavors hem de dir, el jugador que va durar més anys. Però no, o sigui, van haver-hi jugadors a l'època del Kubala, jo no hi era, però que van ser el Dream Team era una passada, perquè va canviar... Tu quan anaves amb el Dream Team per als camps d'Espanya, o sigui, era brutal, tots els nens volien ser del Barça. O sigui, que hem de també ser curosos amb la història, no? El Messi va ser el jugador que més anys va ser el número 1 i que més anys ens va fer gaudir. Perfecte, però van haver-hi d'altres que sense els altres, sense el Barça de Rijkaard no hagués existit el Leo Messi. Mira, si fins i tot èpoques en què el Barça feia poc o gens, jo era petit, anàvem a samarreta meva del Barça amunt i avall, idolatrava Schuster, Simonet, Carrasco, Víctor... Calderés. Sí, Clos, que era de Mataró. Paco Clos. Encara me'n recordo... Poca conya en Mataró, que tenim... I en Ramos, a l'època del Cruyff, el Ramos també era de Mataró. Encara me'n recordo el Paco Clos, que anava per Mataró amb un Opel Monza, i era allò hòstia, el jugador del Barça amb un Opel Monza, era lo más. Era el... Mira, jo em vaig empipar molt quan el Leo, a l'època de la pandèmia, va dir que marxava. Em vaig empipar molt, perquè jo pensava que era molt injust el Leo. Perquè al final, hosti, estàvem sortint d'una pandèmia... Però estava emprenyat amb en Bartomeu. Bueno, m'és igual, que s'emprenyi amb qui vulgui, però no podia deixar el Barça. Perquè en una època que tothom necessitava d'emocions, que molta gent s'havia mort durant la pandèmia, ara ho hem oblidat, no? Molta gent del Barça també, no? Estàs parlant just després de la pandèmia, quan jugaven amb els estadis buits. Clar, quan ell diu que marxa, no? Perquè el Barto no li volia pagar amb ell, o sigui, perquè tenia que rebaixar a tots, i ell va demanar que amb ell i el Luis Suárez es mantinguessin el sou, no? Això era impossible. I tu pots emprenyar-te amb el Barto, i perfecte, amb el Bartomeu, amb el president o amb tota la Junta, però tu no pots fer això a l'afició del Barça, perquè al final, jo me'n recordo, perquè jo el coneixia, el Leo, amb 15 anys, vale? Llavors, el Barça també li ha donat tot al Leo Messi, tot. O sigui, si no hagués sigut pel Barça, el Leo Messi no hagués sigut el jugador que és. Això era també una carta, era com quan jugues en el mus, no? Era un farol, no? Vull dir, no era... Mira, en Piqué també estava emprenyat amb en Bartomeu, perquè és que era l'època del Bartomeu, que a més utilitzava les xarxes i després s'ha demostrat per fotre'ls a parir en els jugadors. Vull dir, que no hi havia una gran sintonia entre presidència i jugadors. Bueno, doncs el Messi l'únic que va fer és utilitzar aquest recurs per intentar pressionar en el Bartomeu. Però Messi no s'hagués anat mai del Barça. No vas veure com va plorar? No, això va ser un any després. El dia que la porta el
ser el club el que va deixar amb ell. Estàs canviant la història. El va fer fora al final. A veure, una cosa és... Realment creieu que el Messi no estima el Barça? El Messi no estima el Barça? No, però que volia marxar estava clar. El que volia marxar estava clar. Però perdona, si és que estaven negociant per marxar. Va anar d'això que no marxés. Estaven negociant per marxar. I ho tenien claríssim. Després, quan es va quedar, va ser diferent perquè ell no pensava llavors que marxaria un any després. Amb la Laporta li havia dit que es quedaria i llavors és quan va plorar. Però ell tenia clar un any abans que marxava. Llavors jo crec que hem de ser superagraïts. S'ha de fer un partit. Dir-li gràcies per la teva màgia quan tu vulguis. No hi ha pressa. Si ara està feliç a Miami, que sigui feliç. Ha de ser feliç. Precisament, arran d'aquesta possible marxada de Leo Messi, una de les banderes de campanya de Laporta era que Messi es quedava. Això ho arreglem amb un asado. Era la frase. Una de les banderes... Això ho arreglem amb un asado. Era que es quedava. I va ser, no, hòstia, doncs mira, el fotem fora. I al mes d'agost van dir, saps comptar, doncs no comptem amb tu. Clar, i aquesta va ser la gran errada, perquè tu no pots, abans de dir-li al Messi, et quedes, has de mirar si pots quedar-te al Messi, si hi ha diners... Una de les cagades de la Si realment es podia quedar... I el van enganyar, òbviament, perquè al final ell es volia quedar, estava a Eivissa tan feliç, pensant que els nens ja estaven al col·le, allà a Gavà, tot era meravellós, i de sobte li diuen que no continua. I és una feinada, perquè ell no va ser feliç mai a París. Mai. Estaven a l'hotel que s'enfonsava, sortien i deien què és això, que no entenem aquesta gent, que sempre fa fred, que no era feliç, no era gens feliç. En canvi, ara a Miami sí és feliç. S'ha encantat de la vida. Doncs jo estic encantada, perquè quan arriben les imatges, els gols de Messi, dic, mira que bé que fa gols. Jo estic feliç. I està feliç, i la família està feliça. Molt feliços. Perquè els nens no eren feliços a París. No! És que no acabi comprant el Miami o sent el president de Miami abans que el Barça, ja t'ho dic. Bueno, ell de moment no ha venut a casa seva, de Gavà, ara que parleu de moviments immobiliaris, no? Ell tenia 2 cases i faltava una, que era d'un rus, el seu veí rus, que tenia vistes a la seva pista de futbol, no? de futbol sala. Ell ha comprat aquesta casa també. O sigui, ara té les 3 cases. O sigui que com aquí no hi ha enlloc, ni Miami... Perdona, és meravellós, però a Miami som molt feliços. I el Suárez encara la manté, també tenia una prop, no? Sí, també. Luis Suárez també. Encara la guarda, encara tenen, com jo la seva urbanització. Si es venen la casa, ja és més complicat. És més complicat. Però és que els nens estan bé. La seva dona és una mega influencer allà també i és molt fàcil perquè no hi ha pressió. És que, imagina't, aquí, per molt que diguem, hi havia pressió. El Leo va viure moments molt complicats, amb la mort de Tito Vilanova, que es volia marxar també en aquell moment. L'afició, la premsa... No, o sigui, la premsa ahir la portava bé perquè ell és el favorit, o sigui, no ha tingut massa pressió per això, però, hosti, cada setmana partits d'aquests molt importants. Si no és el mateix jugar contra el Nashville. A Miami sabeu com ha quedat el seu club? Kansas City. No, és que jo no tinc idea si ha guanyat a un títol. És que no tinc idea. No, jo tampoc. Ho vaig seguint i que han guanyat... Sí que ha guanyat la bota d'or de la MLS. Imagina't, ha guanyat la bota d'or. És l'únic que sabem. Però vull dir, és que tampoc no... Van parlant... És que no sé si guanyen coses o perden coses. El que sabem és que segueix marcant molts gols i que el tio no para. I cada cop des de llocs diferents, a veure quin és el proper repte. I que la tècnica que té és tan bèstia... És que és com en Maradona. En Maradona tenia 50 anys i el tio xutava les faltes i te les fotia a l'escaire. I ja veuràs el Mundial, que el Mundial, clar, segurament, quan facin el sorteig ara al desembre, faran boles d'aquestes calentes i el Leo Messi jugarà allà a Miami, a l'Argentina, saps? O sigui que està tot preparat perquè sigui com el gran reclamo. Que sigui feliç. Disfruti, però de tota manera tu estàs en les que Leo Messi es mereix un homenatge com Déu mana, ni que sigui una porta. Ni que sigui una porta. Una estàtua li hem de fotre. Una estàtua, com a mínim, i una llotja per ell. O sigui, jo faria ja... Com tenia Maradona a la Bombonera. No sé a quin segle acabaran al Camp Nou, però quan acabin, que això és molt dur, molt dur pels jugadors que juguen un dia a l'estadi olímpic, un altre dia al o sigui, això sempre l'ocupes. O sigui, és molt... No, és veritat. Però jo li faria, li regalaria la llotja just al costat de la llotja d'honor per ell i dels seus amics. Que vingui amb qui vulgui, saps? Amb el Luis Suárez, amb el Busquets, o amb els seus amics de Rosario. Amb qui vulgui, que faci el que vulgui, però sempre hi ha el Leo Messi, il·luminant el Camp Nou, que és el que realment es mereix. Bona idea.
I sempre serà un gran ambaixador, vull dir, no deixarà de ser el número 1 del món o de la història del futbol, conjuntament amb Pelé i Maradona. Que té tatuat l'escut del Barça. Vull dir que... I la Sagrada Família. I la Sagrada Família. I la Sagrada Que Família. tampoc l'han acabat, com el No, mira. No, van acabar abans el tatu que la Sagrada Família. S'acabarà abans de la família que el Camp Nou. Sí, Sí, perquè la segurament. Sagrada Família diu que un parell d'anys ja està coronada, llavors... I de res, que vols dir? Acabaran abans, eh? Sí, Tal com anem, home, queda el sostre del Barça i el sostre Big del Lift, Barça... el Big Lift. El sostre és un problema, perquè estan dient, i una altra vegada no entenc per què menteixen, que ho faran durant un estiu, quan ja han dit tots els arquitectes que és impossible. Jo tinc una teoria, que jo crec que el papa León, que es diu Leo, realment, el papa Leo inaugurarà la Sagrada Família i el Camp Nou. El mateix dia. Sí, amb el Leo Pérez. Cristina, abans que marxis, deixa'm només comentar-te un tema, i és que la setmana passada vam conèixer la polèmica sobre el partit del Villarreal-Barça-Miami. Sembla que ha arribat al seu punt final. Finalment no es jugarà i la suspensió deixa un regús amarg per molts aficionats. Javier Tebas va argumentar la decisió parlant d'una oportunitat perduda per al futbol espanyol. Podem posar sintonia amb el rotllo un altre cop? Mentre que alguns seguidors del Barça respiren alleujats. Aquí hi ha controvèrsia de sentiments amb tot plegat. L'únic que em toca els nassos és que en Florentino Pérez és qui s'emporta el gato a l'aigua. La mà blanca. I a més és la mà... És clar, I és que ha sigut ell. Que el Madrid jugarà un any a Estats Units, segur. Es veu que l'empresa que havia de portar les entrades tenia vincles. era la mateixa empresa que portava els equips que han de venir a jugar aquí a Espanya, el primer cop que es vindrà a jugar a Espanya de la NFL, a jugar a Espanya. Doncs quina és l'empresa que va al Bernabéu? La mateixa que havia de vendre aquestes entrades. Telefonazo, com a últim recurs, suspèn. I ja està, i s'ha acabat. Jo crec que va per aquí, perquè, escolta'm, si no, havien superat tots els intermediaris... O sigui, totes les traves que hi havia, des de la FIFA, la UEFA, la Federació Espanyola, és que ho havien superat tot. No està la pressió dels equips, que no entenc els equips que diguin s'altera la competició. Nosaltres tenen que sempre tens les fonts correctes. És un bon negoci. Jo és que d'altre principi estava molt a favor del partit. O sigui, jo sóc de les que estava superalineada amb el Tebas, superalineada, perquè era, primer, una oportunitat econòmica, no només per aquesta part de la taquilla, que podien ser 7-8 milions per al Barça, que està molt bé, sinó perquè, a part, és un escaparat perquè et vinguin molts més sponsors. O sigui, per la marca Barça era brutal jugar aquell partit i ser els primers. Que això és molt important. Però això no va en detriment... Que està molt bé, eh? A nivell d'estratègia de màrqueting és fantàstic, però no va en detriment de l'esperit del futbol del club. Esperit, escolta'm, els equips de béisbol, del futbol americà, de la NBA, tots venen a jugar a Europa o a Mèxic i algú s'enfada als Estats Units, els seguidors dels Yankees o dels Jets. No, al contrari, ho fomenten, és màrqueting, és pasta, guanya tothom. Imagina que no pots tornar a veure mai més al Camp Nou un Barça-Madrid. Perquè es comercialitza... Això no passarà. Però un cop de moment la Supercopa ja no la pots veure. Però no ho fan. La Supercopa d'Espanya ja no es pot veure. Cap lliga professional als Estats Units agafa un gran partit i el porta allà. Fa un partit com un Barça-Villarreal o quan ho farà el Madrid amb l'Osasuna. Ja tenim Barças-Madrids que no es poden anar a veure. No faran una Superbowl a Berlín. Exacte. Però la Supercopa d'Espanya no es pot veure al Barça-Madrid. No pots anar a veure, l'aficionat espanyol no pot anar a veure. I aquí no hi ha problemes, no es van queixar, no es queixa ningú. Bueno, però és que jo no dic que això sigui positiu, és que jo tampoc no ho trobo gens positiu. No es van parar 20 segons els partits. Per jugar a Aràbia, ningú es queixa. No, però això no treu que estiguem d'acord o no, que se'n vagi així. Això és la prova que el Florentino Pérez continua tenint molt de poder. I crec que hem de pensar que el món evoluciona. Possiblement, d'aquí uns anys, tot sigui molt més virtual, canvia tot, no? Abans dèiem, és impossible que el Barça porti publicitat a la samarreta. És impossible... O sigui, tantes coses que... Si volem ser romàntics, llavors hem de pensar que el Barça no podrà competir amb els clubs d'estats, com el Manchester City, com el propi Real Madrid... Llavors, hem de competir amb el que tenim, no? Llavors, aquest partit era una grandíssima oportunitat. Què passa? Que el Florentino, que no suporta el Tebas, ha guanyat aquesta partida. Jo crec que és un partit que encara no s'ha acabat. O sigui, que hi haurà una pròrroga, perquè el Tebas també és... Però de cara a aquest any no? No, d'aquest any no. Aquest any és impossible. Aquest any. O la segona volta, vols dir? Que potser hi ha un altre intent a la segona volta? No, la segona volta, però per el proper any, perquè, de fet, el Relevant, aquesta empresa, realment va veure que tenia molta activitat per comprar entrades. O sigui, havia sigut un èxit.
un èxit segur, perquè la I el gent camp volia nostre, veure. molts col·legs haguessin anat. Imagina't. Tu com et vas quedar en el moment en què van decidir que no es jugava aquest partit, al moment que es va oficialitzar que no es feia el partit? Vas quedar alleujada o et va saber molt de greu? No, a mi em va saber greu, perquè al final crec que era molt bo per la marca Barça. Era molt bo. I sobretot perquè un altre cop havia guanyat Florentino. O sigui, que això no era bo pel Barça. O sigui, el Barça s'alinea, diu que sí. Per al Tebas, que ara té bona relació amb el Barça, i sobretot també perden aquests guanys econòmics, perquè el Barça no està per deixar de guanyar 8 milions d'euros. I aquesta realitat és real. I el Madrid per què ha tingut aquest fred de peus? Bueno, perquè el Real Madrid, tot el que sigui, Tebas i anar amb Barça. Tebas, bueno, si és que pensa que el Real Madrid ha perdut la Superliga. Té un greu problema que ningú parla del seu estadi. O sigui, tots els guanys que anava a tenir el Santiago Bernabéu... El dels que, de pàrquings ha fet molt de mal. No només els pàrquings, al propi estadi... Penseu que el Madrid va muntar una estructura empresarial de gent, jo conec gent que treballa en aquesta estructura, només per als concerts. Perquè els concerts era la bomba. No poden fer concerts per al so. Ara el pàrquing, o sigui, realment, el Florentino, Déu-n'hi-do els problemes que està tenint també, no? S'està parlant ja que això es convertirà en una societat anònima. Vendre accions, Vendre accions o Florentino voldria el sistema d'Alemanya, no? Sí, que és el que també aquí jo crec que al final ho acabarem veient, no? Però realment, clar, el Florentino que vol manar, i en aquest partit ha manat. Bueno, Frenkie de Jong va donar la seva opinió i deia que no veia bé jugar aquest partit a fora. Mira, i de seguida va sortir el president del Barça dient, escolta'm, jugarem on te'ns diguin. Que s'han de pagar les teves nòmines, Frenkie. Només li faltava dir, i tu, calla. Jo vaig escriure això aquell dia, jo em vaig empipar molt amb Frenkie de Jong. O sigui, a veure, tu estàs a punt tu el dimarts firmes la teva renovació, perquè sabíem quan firmar la renovació. Que vas a regalar el 50% de la teva... Els 12 quilos que paguem d'on surten? Doncs aquí, d'aquestes coses, xato. Ai, em diuen, és que els holandesos són molt... Diuen el que pensen, que no diguin el que pensen, o que realment, o que siguin conseqüents amb qui els hi paga. És que... I sobretot el Frenkie de Jong. Capità. Per capità, i que s'ha fet d'or amb el Barça. O sigui, aquest sí que tindria que regalar, pagar ell l'estàtua de Leo Messi. O sigui, s'ha fet d'or. De veritat, no pot ser. Els jugadors no poden opinar. O sigui, què és això de que llibertat d'opinió? No poden opinar de temes empresarials, perquè són empleats. Són empleats. O sigui, i jo crec que no sé en quin moment han deixat de ser empleats. Tenen massa poder, Cristi. No. Creus que, ara que dius això d'empleats, creus que en Cruyff, per exemple, hagués permès anar a Lamine Yamal a la Kings League? Ni Guardiola. Què va? Què va? Però ni Luis Enrique. O sigui, amb un nen de 18 anys. Perquè tu pots dir, no, és que Luis Enrique va tenir una pica amb el Messi. Però el Messi ja era un veterano. I per què hi donen tanta màniga ampla a Lamine Yamal? Jo crec que no l'entenen. Jo crec que a l'estructura actual del Barça falta gent de l'estructura que entengui a un nen de 18 anys. Han posat un cap de comunicació que té més anys que l'entrenador. O sigui, a veure, parlen un altre idioma. És que la ment té l'edat del meu fill. No hi ha... I a mi em costa entendre de vegades el meu fill, no? Però... Llavors, tu, per controlar tot això, i això ho feia molt bé el Barça del Sandro, amb el Pepe Costa, el famós Pepe Costa, que després va marxar amb el Leo Messi o el Juanjo Castillo. O sigui, tenien persones que parlaven l'idioma dels jugadors, no? I el tenien controlat. Ara no hi ha ningú que parli el seu idioma. Llavors, no pot ser que posis a persones a controlar el vestidor que podien ser els meus avis. No pot ser, perquè les generacions parlen d'altres idiomes. Però l'Echeverría, per exemple, encara continua sent el conseguidor dels jugadors? Sí, però fixa't. Però també és molt gran, aquest home. És més gran que jo. Sí, però encara estan allà. Estan allà, però no per ser el conseguidor dels jugadors. Ja no. Perquè ja han passat 25 anys d'aquella època. Llavors, clar, tu has de posar persones, i jo crec molt en aquesta figura, que parlin l'idioma i li diguin al Lamine, tío, se nos ha ido la olla con esto.
tronco. Vamos a ver, no I sé si es que igual li tronco. facin cas, que se'ls guanyi. Bro, bro. Clar, jo a mi quan el meu fill Òbvio. diu ma, dic, no, sóc mami, no? Per què ma? Només ma, no? Bueno, pues, parlen un altre idioma i veuen la vida d'una altra forma. I l'Amin Jamal, escolteu el que jo he fet aquesta reflexió, és el primer jugador que jo conec, i he conegut molts, en aquests 40 anys, que ja no, ell no vol ser només jugador. Ell és una Rosalia de torn. Pel ser artista. Ell s'estén un artista. Una estrella. Sí, però, una estrella. Però no una estrella, perquè d'altres volien ser estrelles, no? Però aquest és més que el Neymar, en aquest sentit. Una marca. Ell és el seu show. O sigui, ell viu en el seu gran hermano. Com gran estrella, no del futbol, de tot. De tot. O sigui, ell és Lady Gaga. Mira com vesteix, les marques que porta, com de seguida s'ha involucrat en tot aquest món. Com es comporta? Llavors, el Barça necessita entendre el seu llenguatge, perquè el seu llenguatge és diferent de la resta. Ara, si volem estrelles, l'any que ve ja fitxem el Bob Esponja, perquè és que estem en un moment... No, és que és veritat. Cristina, moltíssimes gràcies per haver acceptat la invitació de la taverna del Barça. M'ha encantat que hagi estat post-clàssic, i que el teu anàlisi sempre ens ajuda a entendre molt millor les coses. Bueno, estic encantada. Podeu també cridar després d'un partit contra l'Elche, si voleu. Bueno, perquè igual hi ha més teca, Per això, a veure què passa. A veure, moltíssimes gràcies, Cristina. Et deixem que marxis. Home, com si vols quedar ara. Ara parlarem... No, tinc que... Doncs vés. Les remeres tenim que actuació. Teniu nom o què? Rowing. Sí, som totes dones de més de 50 anys. Que bo. Boníssim. I bueno, Coi, tela, les que et dic, mira, perdona, bola, les que et dic de Sant Andreu de Llavaneres també són del Port Palís, també són de 50 i escaig. Clar, Sí, de més de 50. És la generació aquesta que volem que tot Però pugi. surten a la nit, surten tardíssim. Clar, hi ha horaris. Nosaltres sortim divendres, diumenge, i després que quan has de reforçar un equip, Molt bé. doncs... Molt bé. Entrenament. Sí, entrenament doble. Fitxatge estrella. Gràcies, Cristina. Moltes gràcies. Una forta abraçada. Va, ens anem cap a Bogotà. A Quina Penya viatgem fins a Colòmbia per descobrir la penya Cor Blaugrana de Bogotà. Allà en rep el Diego Hoyos, que és el membre de la penya. Diego, què tal? Com estàs? Bon dia i bona hora. Hola, buenos días. ¿Cómo estás? Muy bien, gracias. ¿Qué tal? ¿Cómo fue el partido? Bueno, el partido fue mal. ¿Dónde viste el partido de ayer? El partido de ayer nos reunimos en unas canchas sintéticas, en el fútbol, ver el partido y después de ver el partido en el fútbol. Oye, Diego, no sé si tienes un micrófono para escucharlo mejor. Se escucha súper mal. Se escucha muy... Se escuchas... Sort que el Diego... Mira, però té el pòster allà darrere, amb la samarreta. És que en general es posa... Mira, ja. I això deu ser el menjador de casa seva. I del costat què són, allò? Pals de... No, allò és el rellotge. És un rellotge. de paret. O de més al costat, allò que és... Ah, no, és l'armari, és l'armari. No la porta. És la porta. Ja en la porta. A ver, ahora, Diego... Ara l'està connectant. S'està connectant. A veure el Diego, perquè... Mi compañero está ahí. Ah, millor, Baja un poco, es que se escucha muy mal, Se escucha muy mal. I aquest senyor? I aquest senyor, qui és aquest senyor? Otro culé, de Colòmbia. Sí, n'és un altre. El Jason. Però l'únic és que Grande. aquest no sabem com es diu. Jason, ¿no? Hola. Hola. ¿Tú eres Jason? Sí, yo soy Jason. ¿Qué tal, Grande. Jason? ¿Cómo estás? También de la Peña Blaugrana, Cor Blaugrana de Bogotá, ¿no? Sí, señor, yo soy el presidente de la Peña Hombre, Corazón Blaugrana Bogotá. Bueno, primero de todo, encantado de saludarte. A pesar de que venimos de donde venimos, de ayer de la derrota del Barça, pero bueno, esto forma parte del fútbol. A veces se gana, otras veces se gana mucho, como últimamente estábamos acostumbrados, y a veces se pierde. ¿Cómo vivisteis el partido de ayer en Bogotá? No, nada, nos reunimos ayer toda la Peña porque pues aprovechamos el clásico para hacer el torneo Joan Gamper que hacemos cada año. Ah, muy bien. Entonces pues sí, hacemos un torneo mixto entre niños, mujeres y los hombres.
compartimos una tarde de fútbol. Entonces aprovechamos el clásico para hacerlo. Pero pues nada, pues nos reunimos y vimos el partido, pero pues sí, muy tristes por el resultado. Esperábamos más del equipo. ¿Has superado el disgusto o no? Sí, claro, ¿no? Con el Barça tienes que levantarte y levantar cara. Ya cuando empezamos el torneo volvimos a sentir el amor por el escudo. Eso es Claro que sí. inmediato. Oye, ¿cuántos sois en la peña de Bogotá? Nosotros somos 85 más o menos peñistas oficiales en este momento. Muy bien. ¿Y os reunís para todos los partidos? Pues es que lo que pasa es que la ciudad de Bogotá es muy, muy grande, entonces es complicado para todos los partidos. Tratamos de reunirnos para partidos importantes como clásicos, semifinales o finales de Copa del Rey, partidos importantes de Champions. Vais a Monserrate a rezar porque también en Bogotá hay una montaña que es como la Montserrat y hay una moreneta negra igual que la de aquí de Montserrat. No sé si vais a ver la moreneta de Monserrate en Bogotá cuando el Barça juega un partido importante. Va a tocar hacer la penitencia de subir de rodillas para ganar el siguiente clásico porque... No, hay que ir a rezar. Hay que ir a rezar. Ya tenemos a Diego, a ver cómo suena. Diego, otra vez, buenos días. Hola. Ahora sí. Ahora suenas mucho mejor. Por cierto, felicidades a los dos porque Colombia ha estado declarada, si no recuerdo mal, por National Geographic como el país más bonito de América. O sea que felicidades. Y el tercero del mundo. Viva Toma Colombia. ya. Viva el Colombia. tercero del mundo. Estaba detrás de Nueva Zelanda. El segundo no sé cuál era, pero el tercero seguro que era Colombia. O sea que felicidades. Oye, ¿cómo veis el tema de Lamine Yamal? ¿Cómo se vive desde aquí el Lamine Yamal que teníamos la temporada pasada que se lo iba a comer todo? Ahora que está en un momento que, víctima de la lesión, pues está en un momento como más bajo. Yo lo veo grave en lo que está metiéndose como en lo de la Kings League y eso. ¿No te gusta? Falló mucho con la declaración que hizo. Falló. Muy bien. ¿Y tu compañero cómo lo ves? Sí, yo pienso que se ha dejado influenciar mucho por el entorno y no se está enfocando en lo que se tiene que enfocar. Un jugador de la talla de Lamine tiene que estar súper enfocado, no tiene que estar en ese tema. Ojito con lo que dice. No agrada, ¿eh? No gusta. Y a mí lo que no me gusta es lo que ha dicho la Cristina Cubero, que ha nacido un artista, aparte de un futbolista. No, Entonces, però és que és veritat. És que saps què que passa? nos tendremos que ir acostumbrando. Però és que sota l'excusa dels 18 anys sembla que se li permet tot. Vull dir que Sí, i no se li ha de permetre tot. Igual ens estem equivocant. ¿Dónde celebráis las victorias? ¿No es el mejor día para preguntarlo? Pues normalmente cuando hacemos eventos, después de esto celebramos, nos tomamos fotos, hacemos videos y pues ahí junto con los que asisten al evento. Muy bien. Bueno, nos acompañan el día del partido. Oye, desde aquí un abrazo muy fuerte, a disfrutar del Barça. Esperemos que se vaya a revertir esta situación en nada y que pronto vamos a ver por el retrovisor al Super Real Madrid. Que no se ha acabado, sí. Sí, Un fuerte abrazo. Llevaban 4 clásicos sin ganar. Que sí. Ay, Claro, ahí. Que también. Así nos vas a Ya ver. era hora de dejarlos ganar uno. Claro, así nos vas a ver mejor la victoria otra vez. Era el menos importante esto. Claro que sí. Fuerte abrazo, gracias. Recuerdos a Bogotá y a la gente de Colombia. Abrazo. Viva Colombia, viva Bogotà. Gràcies. Visca el Barça. Va, queda poquet i... Vinga, sintonia més de bon rotllo, eh? Sí. I ara canvi, no? I ara canvi. Posa'm sintonia amb el rotllo un altre cop. Acaba amb el rotllo. Però ja, no. el programa passat també vam estar tota l'estona en sintonia amb el rotllo. I tan malament tampoc ens va anar, eh? Hem de pensar una cosa, que estan malament i realment estem malament. Escolta'm, estem a 5 punts, que és un partit i mig. Vull dir, L'any passat vam remuntar avui. Sí. Ojo amb això. Aquest podcast cada vegada l'està veient més gent. Vull dir, hi ha podcast que més de 20.000 persones. Això ho està patant. Ho està patant bastant. Tu sabeu que hi ha com un 30% de gent que ens veu
que és de Llatinoamèrica. Sí, hi ha molt... És que a Llatinoamèrica hi ha molt orgull Barça. Entenen el català? Subtitulat. Ah, carai. Subtitulat. Sí, amb subtítols. I quan hablo en castellano, que ho substitueix. Sí, després el subtitulador... Igual t'ho corregeix. Va, que ens queden 2 minuts. La Minya Mal continua cridant l'atenció dins i fora del camp. Després d'una temporada plena de gols i espectacularitat amb el Barça, el jove davanter també fa titulars amb la seva vida privada. Segons els últims informes, comprarà la famosa mansió on van viure Shakira i Gerard Piqué, una casa de luxe, a Esplugues de Llobregat, amb gimnàs, espai per amics, sobretot espai, té 3.800 metres quadrats. Vull dir que per espai no quedarà. No sé si li farà gaire gràcia a la Nicky Nicole tenir que compartir amb el cosinet i l'amiguet. Aquí, amb la família. Espai per amics, molta privadesa, una història que combina futbol, famosos i un toc d'exclusivitat. Bueno, la història to be continued, no? Com ho veus? Bueno, doncs que visqui molt bé, que sigui molt feliç. Tu ves donant que sí, que faci el que vulgui el nano. No, però jo no que dic que es faci el que compri una vulgui. casa Jo dic és que lo té de 18 menys. anys, que és veritat que ara es compra una casa a 18 anys com es compra un collat a 453.000 euros. Alerta, sí. Què val la casa, ho sabeu o no? No sé, 100.000 Molta euros. pasta. 12 milions. 12 milions. No, home, no, molt més. Jo tenia entès 12 milions. No crec que passi amb Que sí, que sí. No, a més, pensa que tampoc aquella casa... No. O sigui, que ho he dit jo avui. A veure, un moment. No. La 12 casa milions. més cara són les que estan aquí a Passeig de Gràcia, l'edifici aquest el que hi ha quan finalitza, i em sembla que són 12, 14 o 16. Per tant, ha de valdre menys. De fet, la casa més cara de Catalunya. La casa més cara... Jo diria que la casa més cara està a Pedralbes. Dilluns 27 d'octubre, ara t'ho dic. Per més de 3 milions. No, més de 3 milions. Que no. Si això ho podíem comprar nosaltres. Que no. A veure... A tot arreu posa... Deixeu-me que us ho digui ara. 14 milions, al periòdico. 14 quilos. milions a 3.800 metres. Això és el que està posat, ja veurem per quan ho compra. Mira, convida la setmana que ve a la Terrés i que ens expliqui. Sí, no està La valorant. Terra és la veïna. La veïna. Que tingui sal i sucre sempre. Bueno, haurà de portar el pastisset, hola, soc la Terrés, la veïna. No, que dic, no, tens una mica de sal, no? Ui, cuidao. La Terrés, que és una tia super ben És molt ben parida, parida, molt ben simpàtica. molt ben parida. I molt en tenim d'aprendre. Ho deixem aquí. Gràcies, Oriol. Gràcies, Òscar. Gràcies, Cora. Gràcies. La taverna del Barça torna el proper dilluns. Força Barça! Esperem per parlar de victòries. Esperem que sí. La taverna del Barça. Visca el Barça! Visca! Visca!